pobles es fa la història. Ara, els pobles, sobretot, es fa la voluntat de ser. València, 1911. La ciutat amb 235.000 habitants bull d'activitat. Blasco Ibáñez està al cim de la seva carrera. Sorolla triomfa a Nova York. És l'any de l'últim adeu al més gran poeta de la Renaixença, Teodor Llorente. És un nou segle, són nous temps. El 9 de setembre de 1911, precisament al centre d'esta València canviant, arriba al món Manuel Sánchez Guarner. El pare, Manuel Sánchez, era un metge de la Vall d'Albaida, vocal del Cercle Liberal Conservador. Sa mare, Maria Guarner, era una dona culta i refinada. Un mateix any uneix Teodor Llorente i Manuel Sánchez Guarner, no? Un és la defunció, l'altre és el naixement. I crec que el pont que enllaça entre els dos, el pont generacional també, és el canonge Josep Sánchez Cibera, que és el gran amic dels últims anys de Teodor Llorente, confessor i primer biògraf, i l'oncle de Manuel Sánchez Guarner, i segurament qui va influir perquè Manuel Sánchez Guarner es dedicara a la història de València, a la filologia, i la seva estima per la llengua, etc. Manuel naix a la casa del seu oncle, el canonge Josep Sánchez Cibera, tota una personalitat i un dels més grans historiadors de l'època. El casalici pertanyia a l'arquebisbat. Hui, el lloc on estava, l'ocupa este jaciment de la València mil·lenària. Com ell va dir, era una casa del segle XIV, amb grans salons i molts corredors. Al pati jugava jo. A la meva família no li venia bé que anara a jugar pels carrers, perquè la meva família era burgesa, i clar. Salons, corredors i la immensa biblioteca del seu oncle. De fet, serà Sánchez Cibera qui marque la formació de Manuel quan, fins i tot molt jove, perd els seus pares. Manuel creixerà envoltat de llibres i d'escriptors. És evident que coneix el valencianisme a través del seu oncle, del Sánchez Cibera. Sánchez Cibera és un gran erudit, és un humanista, possiblement un d'aquells homes que dedicaven la seva vida a l'estudi, a la recerca en arxius i en biblioteques. És qui prepara edicions de textos antics, és un estudiós, és historiador, és una persona culturalment molt activa. Però als anys 20 la dictadura de Primo de Rivera havia prohibit les revistes en valencià, fins i tot l'himne regional. A la universitat s'havia suspès la càtedra de llengua valenciana ocupada pel pare Fullana. En aquell moment, Manuel estudiava a les escoles Pies. Era un alumne brillant i volia ser arquitecte, però el dibuix no li anava massa bé i els escolapis el van dirigir cap a les humanitats. No debades, aquell col·legi havia sigut el bressol de grans escriptors valencians, com ara Constantí Llombart o Blasco Ibáñez. És l'any 1927. A València naix el Centre de Cultura Valenciana, liderat per Sánchez Cibera, que amb el temps seria la Reial Acadèmia de Cultura Valenciana. A Alemanya, però, Hitler publica Mein Kampf. Itàlia suprimeix el Parlament, naix el feixisme. El món roda cada vegada més ràpidament. Hi ha un nou interès per les llengües, i això és un fenomen mundial. A La Haia se celebra el primer congrés de lingüística. Els professors Traubutskoy i Jacobson de l'Escola de Praga descriuen científicament les llengües com a sistemes que cal estudiar. Per això, recomanen fer atles lingüístics i eixir a investigar per pobles i comarques. És tota una revolució. Naix la filologia moderna. Ja en el segle XIX, i amb el positivisme hi ha un interès per la llengua que està vinculada al romanticisme, al despertar dels pobles, al despertar de les nacions que en definitiva no tenen un estat darrere i que prenen la llengua com a bandera, com a estandard de la seva recuperació cultural i nacional.
Sanchis Guarner està entusiasmat. Estudia Història i Dret a la Universitat i ja té clara què vol dedicar-se. Amb les seues paraules. El meu oncle va considerar que seria més rendible ser notari o registrador de la propietat. A mi m'interessava la filologia. I no era l'únic. La crida que s'havia fet a la Haia posa en marxa un munt d'iniciatives lingüístiques. A Mallorca, Antoni Maria Alcover, ajudat per Francesc de Borja Moll, continua la tasca d'elaborar el Diccionari Català-Valencià-Balear. En terres valencianes, el 1930, Felip Mateu i Llopis funda Acció Cultural Valenciana. Joves valencianistes com ara Xavier Casp comencen a treballar. Sanchis Guarner s'afegeix al grup. Té quasi 20 anys i tota una vida per davant. Eixe any coneix a Rosa Maria Cabanilles, l'amor de la seva vida. Poc després, el resultat de les eleccions municipals fa que el rei s'exilie. Siegfried Blasco, des del balcó de l'Ajuntament de València, proclama la República Valenciana. Si agarrem les hemeroteques i les fotografies d'abril del 31, especialment en Madrid, en Barcelona, les grans capitals, és una explosió d'alegria. S'acaba un règim i comença un temps nou, sense saber on conduirà, però és un temps nou anhelat. ...1931. Manuel Sanchis Guarner viatja a Madrid a fer el doctorat en art valencià. En plena època d'exaltació republicana, es troba una universitat en constant ebullició. S'implica en tertúlies, coneix Lorca, Machado i Valle-Inclán. Viu intensament i, sobretot, es forma com a filòleg. Tant que la seva fama arriba a la Universitat de València. Per això, Luis Gonzalvo, el director de l'Institut Universitari d'Idiomes, el convenç perquè s'especialitza en fonètica amb el professor Tomás Navarro Tomás. A canvi, quan torni a València, Sanchis Guarner dirigirà la secció de fonètica de l'Institut. També entra al Centre d'Estudis Històrics, on coneix Menéndez Pidal. Tot i la seva joventut, Sanchis Guarner és ja una autoritat en filologia valenciana. Per això, no és estrany que quan l'any 1932 el procés de normalització lingüística culmina amb la signatura de les normes de Castelló, Manuel Sanchis Guarner siga un dels 51 signants. El valencià, per primera vegada en la història, es normalitza. El van cridar justament com a representant d'una revista universitària que es deia Acció Valenciana. Va ser un gran acord cívic entre valencians, de totes les tendències, de totes les generacions. Sanchis Guarner tenia només 21 anys i que va posar fi al desgavell ortogràfic de més de 200 anys. Un poc després, Carles Salvador publica un vocabulari ortogràfic. Pel que fa a la nostra llengua, el procés d'estudi científic propugnat pel Congrés de la Haia està fent-se realitat. L'any 33, també Manuel Sanchis Guarner publica un llibre bàsic, per a alguns, la seva gran obra, l'assaig La llengua dels valencians, on afirma la urgència que hi ha de recuperar la llengua. En esta obra escriu una frase que es convertirà en un lema. Qui renuncia a la seva llengua renuncia a la seva pàtria, i qui renega de la seva pàtria és com qui renega de la seva mare, un desgraciat. Manuel Sanchis Guarner aprofita l'estiu per a col·laborar en l'Atles Lingüístic de la Península Ibèrica. Recorre les comarques arreplegant paraules. Fa parella amb el mallorquí Francesc de Borja Moll, l'ajudant d'Antoni Maria Alcover. L'amistat que naix entre els dos durarà per sempre. Tomás Navarro Tomás va estar interessat en que Sanchis Guarner fos becari del Atlas Lingüístico de la Península Ibèrica
i exactament la categoria de Sanchis Guarner a l'any 33 al Centre d'Estudis Històrics era col·laborador d'enquesta de l'Atlas Lingüístic, que era un projecte importantíssim i que és la base d'un llibre que publicarà molts anys després Sanchis Guarner, que és Els pobles valencians parlen un dels altres. 1934. Hitler ja governa Alemanya. Europa s'encamina cap al desastre. Només dos anys després arriba la Guerra Civil a Espanya. És un tòpic, però respon a la realitat, lo de la primavera cultural. Hi havia un procés cultural esplèndid que hem convingut en parlar d'una nova edat de plata, però jo no sé si plata o or dona el mateix el metall, però sí que era un procés cultural esplèndid que el 18 de juliol de l'any 36, especialment el 1 d'abril del 1939, pues va significar una ruptura de la millor tradició cultural que teníem, que és la tradició cultural republicana. El que és un enfrontament, en principi verbal, acaba convertint-se en un enfrontament físic. Els pistolers actuen, parlem de morts, parlem d'alteració del que seria una vida electoral regular, com en tenen avui, com una festa de la democràcia, i es van radicalitzant les posicions. El 18 de juliol del 36, Manuel Sanchis Guarner és a València. Participa defensant la seu dels que pretenen cremar-la. Lamentablement, fracassa. Després s'uneix a les milícies de la UGT. Haurà de passar quasi tota la guerra al front. Arriba al grau de capità. Un dels permisos l'aprofita per casar-se amb el seu amor, Rosa. També durant la guerra mor el seu oncle, Josep Sanchis Cibera. Tot i les seues diferències ideològiques, el jove Sanchis Guarner n'heretarà els llibres i les notes personals, el seu tresor més valuós. Quan el seu batalló es rendeix a les tropes nacionals, el capità Sanchis Guarner és internat al camp de concentració de Salamanca. Allà esperarà el final de la guerra. Concretament en Salamanca, al mes de març de l'any 1939, hi ha 40.000 presoners republicans, entre ells crec que Sanchis Guarner. Finalment, Sanchis Guarner serà condemnat a 12 anys i un dia de presó. La seva destinació final, el penal de Monteolivet, a València. En els anys següents, recordaria: per la finestra de la cel·la veia l'horta i les barraques. 4 anys pres deixen una marca inesborrable, però jo sóc vitalista i vaig poder vèncer el desànim. Em vaig dedicar a treballar, a escriure. A València, la cultura valenciana en valencià quasi ha desaparegut. Molts autors s'han exiliat. La censura és rígida. El poema guanyador dels Jocs Florals de l'Orrat Penat està dedicat a Franco. Al puerto de Contreras, en el límite de la provincia de Valencia, acompañado del ministro de Obras Públicas y de representaciones de los 17 partidos judiciales... Pel desembre del 1942, una amnistia general concedeix a Sanchis Guarner la llibertat condicional. El último decreto de libertad condicional abre las puertas de las cárceles para numerosos condenados que se reúnen emocionadamente con sus familias. Con este decreto ha quedado resuelto el problema penitenciario y no quedará en las cárceles más población penal que la que habitualmente existía con anterioridad al 18 de julio de 1936. Quan el seu amic mallorquí, Francesc de Borja Moll, li demana l'ajuda per al diccionari català-valencià-balear, Sanchis Guarner quasi ni s'ho pensa. És una bona ocasió per tornar a començar. La família es trasllada a Mallorca. A Mallorca, Sanchis Guarner es troba com a casa. A més de treballar en el diccionari, fa classes de francès i alemany en un institut. També col·labora en l'editorial del seu amic Moll. L'any 1944, mentre el món viu la guerra més cruel que ha conegut mai,
Manuel i Rosa tenen el seu primer fill. Li diran Manuel com el pare. Són anys de treball intens, més encara a partir del 1947, quan per fi rep l'indult definitiu del govern. La seva capacitat de treball ja no té fre. Sanchis Guarner multiplica la seva activitat. Durant l'etapa mallorquina, Sanchis Guarner investiga i escriu sense parar. Publica la seva Gramàtica valenciana, una obra capital. També la Introducció a la història lingüística de València, a més d'un bon grapat d'assajos sobre llengua i cultura valencianes. La gramàtica va ser la primera descripció científica del valencià i és un text en el qual Sanchis Guarner recomana quines són les formes i els usos per al valencià culte i al mateix temps ens dona les pautes per a pronunciar bé el valencià. Això és una cosa també inèdita que té validesa plena en l'actualitat. És un text realment de molta vàlua científica i cívica, diria jo també. Està plena, amerada de valencianitat. Les grans institucions culturals demanen els seus servicis. Entra a l'Institut Alfons el Magnànim, col·labora amb la Real Acadèmia Espanyola, l'Acadèmia de Palma i el CSIC. A Mallorca, Sanchis Guarner es confirma com la gran figura de la lingüística que tots coneixem. I va poder participar en Alfons el Magnànim en la Diputació i en l'Atlas lingüístic i en l'Atlas, que podem dir, lingüístic de la península Ibèrica, gràcies a aquest indult que ja, en certa manera, ja li s'havia demanat en altra gent de molt de prestigi, com el Menéndez Pidal o el mateix Navarro Tomàs. És a dir, arranca, podríem dir, si es pot dir en aquestes paraules, la seva trajectòria d'investigació, però també la seva trajectòria com a divulgador i professor, perquè necessitava viure. Aleshores, aquest és un moment, podem dir, clau per poder ell iniciar una altra volta la seva trajectòria, no només com a docent, sinó també com a investigador. Ara que ja pot viatjar, visita uns mesos els Estats Units amb Tomàs Navarro Tomàs. L'objectiu és completar l'Atles lingüístic i cursar estudis de fonologia. A la Universitat de Columbia, a Nova York, el trobem al costat dels millors especialistes del món. Què passa, mentrestant, a la seva València natal? El paisatge desolador que ha deixat la guerra comença a poc a florir. L'any 1943, Miguel d'Alert i Xavier Casp funden l'editorial Torre. Evitant com poden la censura i la repressió, publiquen en valencià. És la crida que esperaven els escriptors en la nostra llengua. A les tertúlies de l'editorial Torre acudixen personatges com ara Carles Salvador o Enric Valor. Seran la base del ressorgiment del valencianisme. Per a mi i per a molts ens va llançar la tertúlia. El mateix Fuster allí va publicar un llibre de versos, el Vicent d'Andrés Estellers també va publicar els primers llibres de poesies. En fi, va ser una llàstima que no durés més i que després anàrem ja per diversos camins. També l'Honrat Penat estrena amb força els anys 50. Nicolau Primitiu i Llorente Falcó entren en la directiva. De seguida, reactiven els cursos de valencià i la secció de filologia. Es publiquen gramàtiques i estudis. Fins i tot, des de Mallorca, Sanchis Guarner observa el fenomen amb il·lusió. El valencià torna a tindre futur. Potser és per això que Manuel Sanchis Guarner, ja un professor de prestigi amb una vida i un futur fets a Mallorca, pren una decisió sorprenent. El 1959 s'assabenta d'una plaça vacant de catedràtic d'institut a València. S'hi presenta i la guanya. L'enyorança per la seva terra i el treball que té per davant poden més que la seguretat. Manuel i la seva família tornaran a València. Entrem als anys 60, i ni la ciutat ni els temps són ja els mateixos. A Espanya el franquisme abraça el liberalisme. Amb els plans de desenvolupament arriben els turistes, els utilitaris i la seguretat social.
Hi ha una nova mentalitat i Sanchis Guarner no hi deixarà passar l'oportunitat. Mentre fa classes de francès a l'Institut Femení de Sant Vicent, s'implica en la vida cultural valenciana. Assisteix a les tertúlies de l'Editorial Torre i als cursos de l'Orrat Penat. Escriu als diaris i és un dels impulsors de l'homenatge a Ausias March amb ocasió del seu 5è centenari. És ell, amb la seva fama, qui aconsegueix que l'Ajuntament li posi a una gran avinguda el nom del més gran poeta valencià. I no només això. A la Universitat de València naix l'aula Ausias March i els cursos de llengua i cultura valencianes. El món universitari, i especialment les càtedres d'Història i Llatí, amb Joan Reglà i Miquel Dols, s'implica de ple en l'impuls valencianista. Prompte, Sanchis Guarner s'hi unirà. La relació entre la universitat i la llengua autòctona no tornarà a perdre's. Jo vinc d'un silenci antic i molt llarg. És l'època de la consolidació d'este nou valencianisme. L'interès per la història i la cultura de les terres valencianes s'estén per la societat i Sanchis Guarner hi té molt a dir. Fa conferències, entra en institucions i debats. Publica Els pobles valencians